Abans de començar amb aquesta presentació, amb aquest acte, amb aquesta gala, començarem veient un vídeo que creiem que és significatiu per començar a explicar aquesta història. Sí, que és. Era cinema pura, Es diuen escales. Els rems van lligats amb una poteta que es diu estrop. Aquest és el llagut del consultiu i la col·laboració de l'àrea de medi ambient de l'Ajuntament de Badalona posa a disposició de tots els badalonins. Als matins del cap de setmana, tothom qui ho vulgui pot practicar el rem, sense abans en contactar amb el Club Nàutic Pedrolós. Correcte, que sobretot que la gent que vulgui practicar el rem amb aquesta mena d'embarcació, doncs que jugui tot grup i que lliurement pot tenir quan vulgui el contacte amb el llibre que anava a practicar la rem. El dia 17 d'agost, la platja de la Rona s'omplirà de llagut. Es preveu que més de 500 persones participin en el Campionat de Catalunya de rem, que es celebrarà per primer cop a Badalona. Però si li sembla, fem aquesta entrega, convidem a l'Aina Llagostera, una nena que va començar a mirar la vegada molt petitona. I la història ens obliga a pensar en aquella primera barca, la primera barca, en el primer llagut i en els primers aventurers, els primers irresponsables, podríem dir, segons com ho mirem, que es van llançar a la mar sense tenir, ja us ho dic ara, ni més remota idea del que anaven a fer, del que s'aventuraven a fer. Per això vull convocar aquí sobre aquella primera tripulació, i ells són en Jordi Marco, en Carles Prats, en Maria de la València, en Josep Marín, Eugeni Guerra, En Jordi Marco va ser l'home de la idea. L'home que va pensar, escolta, què fem amb aquest llagut? I li va proposar al president del Metro de llavors, en Raimon Zamacois, d'intentar organitzar una rata. En Jordi també va fer una cosa que s'ha recordat amb el temps, que era el primer reclam perquè vinguessin bugadors al club per omplir aquesta barca. I ho va fer en forma de cartell. Jordi, tu, ara no recordo, digue'm, qui posava en el cartell? Bé, el cartell era molt senzill. Deia, si voleu remar,
Entreu aquí i pregunteu per Jordi Marco, res més. Més clar l'aigua, no? I què recordes tu d'aquella primera regata? Va ser fàcil fer-la? Sabíeu què havíeu de fer per poder-la organitzar? Bé, com has dit, la intenció de crear aquest primer equip era una mica dinamitzar l'esport al Club Nàutic Bétol. Llavors vam començar uns quants jugadors amb aquest lletraret, van venir aquests senyors que estan aquí i vam començar a remar com bonament sabíem. Però a cap de poques setmanes de donar-nos d'alta a la federació, la meva preocupació, la preocupació del club, no era quines regates guanyaríem, si d'aquí 10 anys estaríem al Museu Municipal celebrant els èxits, no. Era si el mes que ve encara seguiríem remant. Llavors, per dinamitzar això, se'ns va ocórrer muntar una regata. I a cap de poques setmanes vam anar a la federació i vam demanar muntar una regata de la Lliga Catalana. I aquella gent, el Toni Pujol, president de la federació, i un àrbitre van dir, però qui són aquests del Bétol? No sabien ubicar. I llavors ens van trucar i ens van dir, no, volem venir a veure qui sou i a veure si vosaltres esteu preparats. Una mica com hi ha passat a l'Anna Botella amb el Madrid amb les Olimpiades, ens van venir a veure si ens aprovaven això. Però vam tenir bastant d'èxit i ens van adjudicar aquesta regata. I tot va anar bé, no? Però ara qualsevol cosa d'aquell temps que es parla sembla anecdòtica. Llavors era natural. Ja tenim la primera regata, però Matías, si no sabíeu remar, què volíeu fer en aquesta regata? Com veu aprendre quin era els primers passos a fer en aquesta regata? Val, ara posa't a l'aigua, posa't al llum. Com ho voleu? Bé, bueno, la majoria no sabien remar, jo sabia una miqueta. Aquesta és la Bé, bueno, com tots, suposo que amb més ganes i il·lusió que coneixements d'aquest esport ens vam posar mans a l'obra i bé, allà van estar, començaven al principi a donar-nos cops amb les pales els uns als altres i a poc vam veure que no es tractava de donar-nos cops a nosaltres, sinó d'anar remant i tots a la vegada, que és del que es tracta. I bé, per aquí va sortir la cosa, al final van aprendre, van veure també el que ara es diu algunes demos, van veure també algunes filmacions, gent que sabia, van anar també allà on està una mica l'origen de moltes d'aquestes competicions, al País Basc, van aprendre d'ells i aquí està la prova de tot allò. En Matías és bona persona i ens vol explicar algunes coses que van intentar fer també. Per això potser en Carles Prats, no sé si em podrà explicar. A mi m'han explicat, Carles, que vau intentar agafar una vela del patí de vela i col·locar-la sobre el llum. Tan malament remàveu que pensàveu que socialment us ajudaria una mica més, o què? Però això vam dir que no ho explicaríem. A mi no m'ho havia dit, Però això és una idea del Jordi. La idea del Jordi. Sí, Està bé, vam muntar la vela i ja l'aigua i quan va fer vent va caure la vela i vam sortir. És tot el que vam fer. Com la veu subjectar, la vela? Perdona? Com la veu intentar subjectar, la vela? Brides, no? Brides del ràfting. Brides. Això. Una mica de campanya en aquesta. Bueno, podeu veure molt professional aquests inicis del rem badaloní, sobretot tota la gent que ve de fora que també vegi que aquí vam començar en sèrio a fer les coses. Però això no és tot. Aquí jo veig un atretzo de rems, d'estrobos, de tot, però a mi em crida una mica l'atenció, no sé si Juan Carlos Moreno o algú de vosaltres, Juan Carlos, agafa'm allò que hi ha allà. Què és una trompeta, això? Un instrument? Jo no sé si t'hem equivocat d'aniversari, no sé si això pertoca als 10 anys del rem, perquè no tinc molt clar. Això és que com no tenien tingut idea de remar, llavors ens donava molta por sortir a la platja desmuntar-nos per davant algú, no? Llavors hi havia un company que era com un xanalero i un dia va vindre amb això. Llavors se nos va ocorrir. Abans de sortir, la gent s'apartava i cap. Sobretot en tecnologia, com qui va esquiar i demana pista, no? Per poder baixar. També tenim per aquí l'Eugeni, va seguir l'Eugeni. Eugeni,
seriós perquè aquest és president i... Explica'm una mica... Mira, quina acabaré. Explica'm una mica com... Quin record et queda d'aquesta primera tripulació, d'aquestes primeres aventures amb el riu? Bueno, va ser meravellós, començar amb ells va ser tornar a viure, perquè per la feina estava molt estressat i el primer dia arribar no conèixer ningú i sortir a remar, que no tenien ni idea, com deia el Matías, i a sobre que vegis un tio que remant va fumant, espectacular, el dia, vostès? No sé si encara guardes el culo. Em van dir, el Jordi em diu, Francesc, si fumes no remes. I jo vaig estar 8 anys, he deixat de fumar i no vaig fumar més. Ara he tornat. Però a part del culo, portaves una samarreta de 25 anys, que no l'havies canviat encara. Vine, això no es pot quedar així.
manteniu. A veure, com us heu de col·locar? El que passa és que amb els anys ja no ho reconeixeréis tampoc. Qui és qui? Està Caca Marc com al mig. Jordi, tu vas al mig. Va, escolta, i fins i tot, Jordi, no em diràs que aquest polo és el polo que portes aquí dalt. Ostres, tu, aquí conserven les samarretes, Que ens conserveu bé? Mira, també bé. Semblant aquest, és també? Imagineu-vos com van quedar els pobres. Si us sembla, acabem amb aquesta primera tripulació, amb aquesta foto del grup, intentant imitar una mica aquella, i amb alguns d'ells fins i tot amb el mateix polo. Perquè ara mateix anem a veure unes imatges. Ja, perdoneu, home. Han pujat aquí, ens han explicat la història i no els hem donat res. L'Aina els hi farà l'entrega a tots ells, aquests pioners d'aquest record. Us en ensenyo una mica, abans de donar-lo. Com veieu? Ara, si us sembla, ara, a part de convidar-vos a seure, veurem també un vídeo que vam fer fa uns anys, que us vam juntar alguns de vosaltres, que il·lustra una mica aquells records, aquests petits records que ens hem anat dient, un mes, un petit retall del que va ser aquella primera embarcació, aquella primera tripulació. Que deia, qui vulgui conèixer el rei, sortien, ens mullàvem encara que fos l'hivern hasta la cintura, fumava caliquetos, i anar remant i fumant. Aquí s'ha acabat, si continues fumant, no remaràs, perquè em deien, això en vez de ser una embarcació del rei, això sembla una embarcació del port, no? Per el fum que feia, no? I va dir, home, mira, que sortim amb una barca, sortim per allà amb el club, que ens ho passem molt bé, perquè som gent que ens han anat trobant, i va ser venir i entrar en un món, vaig descobrir la meva medicina. Era gent que no ens coneixíem ningú i vam fer una amistat tremenda. Al principi pensaven que només sortiríem els dissabtes una estona a passar el rato i tal, i no, i al final la cosa es va anar complicant i ens vam ficar a la Lliga Catalana. Vaig començar a venir amb quatre iaios remant i vaig pensar, hosti, sent jove, podria remar amb ells. I em diuen Capità Roques perquè l'única roca que hi havia bona vaig posar el llebut La primera embarcació ens va ensenyar una miqueta què era el contacte amb el mar, amb el rem i aprendre una mica les 4 regles bàsiques. Però en seguida ens vam donar compte que no era una embarcació competitiva. Vam arribar, nosaltres no teníem ni idea com funcionava una regata, inclús no sabíem ni on col·locar-nos. Llavors ens van explicar una miqueta com regular l'embarcació, perquè clar, tot això no ho havíem fet, nosaltres amb una embarcació molt antiga, no? I ens va deixar el rem, sobretot cuidant, no us tanqueu, i si es moria, se li van trencar els dos. El fet que sigués una barca tan pesada